Quin rebombori! A veure, xiquets i xiquetes, seieu ja. Mestre, Arnau ha furtat el puesto. Cadascú té el seu lloc. Arnau, seu en el teu, per favor. Mestre, Vicent m'ha pegat una pegatina en la motxilla. Calla! La motxilla és nova. Arnau, què fas bambant per la classe? Seu ja. Vicent, ja estàs desapegant l'adhesiu de la motxilla de Pilar. Mestre, en un rato és el pati? D'ací a una estona és el descans, però ara hem de començar la lliçó. Cal utilitzar les paraules correctament quan parlem. Hem de dir lloc, no puesto. Hem de dir estona, no rato. Hem de dir motxilla i no motxilla. Hem de dir apegar, no pegar. Hem de dir desapegar i no despegar. Hem de dir adhesiu i no pegatina.